Aureli López naix en Paterna en l'any 1943. Agent comercial col·legià de professió, també és acadèmic corresponent per Paterna de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i agregat col·laborador de la seva secció de llengua. President d'honor i soci fundador de la EIVA, professor de llengua valenciana per l'Ho Ratpenat des de l'any 1980, entitat de la que també fon membre de la Junta de Govern i vicepresident i soci fundador de l'Ateneu Cultural de Paterna. Ha rebut innumerables guardons al llarg de la seva vida, tant per la seva activitat literària com pel seu compromís en la cultura valenciana, incloent una dilatada trajectòria com a presentador de programes de ràdio en temàtica valenciana. Ha publicat més de 14 obres literàries individuals i ha participat en més d'una quincena d'obres col·lectives. En reconeixement a tots els seus mèrits, la EIVA li atorga el Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana en 2018. Avui, en la memòria dels escriptors valencians, entrevistem a Aureli López. Bon dia, Aureli. Com estem? Bon dia, Òscar. A veure si raonem un ratet, va. Exacte, la paraula raonem crec que t'agrada prou, veritat? Raonem i raonant. Exacte, exactament. Bueno, ja saps que hem vingut ací a parlar del teu recorregut vital pel valencianisme cultural i literari. I el primer que ens agradaria saber a tots és com es començà aquesta inquietud teua per la llengua valenciana per tot lo nostre. Pues es començar dins de l'ofici d'agent comercial. De totes les coses que he pogut fer, les que m'han agradat de veritat sempre m'han costat diners i de les que he pogut treure diners per viure era ser agent comercial col·legiat. Al recórrer tot el Regne de València, tot el territori valencià, tenia claríssim el valencià d'Elx, o el de Vinaròs, o el de Cullera, o el de Gandia, i començar aquella polèmica en el canvi a la democràcia, començar la polèmica i pareixia que ens venia la idea de que el progressisme i les coses importants anaven cara a l'esquerra i acabaven sempre en una mare diferent que no era València. Jo, home curiós, a més, aquesta cosa de l'ofici que tens un punter de psicologia, no me trobava en que el que me venien aquells progressistes no ho dia ningú client meu, de cap tros del territori valencià, de ningú lloc. Inclús els d'Oriola, que encara hi havia algú que dia «Deme unes calces» en alguna tenda d'Oriola de les dones de l'Horta que encara tenien alguna de valencià. A partir d'ahir te preguntes coses i com jo sempre he dit que la coherència és un dels motius més importants, la coherència era a dependre més i buscar més. Conforme contraste, conforme constate que el que me diuen que és progressisme no me quadra en el que diu el poble pla, en el que diuen tots els meus clients, què faig? M'acoste a l'Ho Ratpenat i me faig 2 o 3 anys de cursos fins a poder traure'm, recorda que es comencia en Roset Arminyana. De quin any estem parlant, això? Antoni Fontelles, això estem parlant del 78, 79, per ahir. I crec que en el 79-80 ja trac el títol de professor de llengua valenciana perquè he plegat a la conclusió de que la meva veritat està en esta banda. En esta banda que aquells diuen que és el búnquer Barraqueta, que és lo trist o lo de dreta. Jo no he tingut mai manies de dretes i esquerres. Tinc la sensació de que ser valencià és una connotació natural d'haver nascut en València i estar orgullós de la teua terra. A partir d'ahir, en lloc de xillar o discutir o tal, procure documentar-me. Procure anar a escola, procure d'aprendre. Jo era valencià parlant de sempre, de ma mare, de mon pare, de mos iaios. De Paterna. De Paterna, exacte. Ja recordaràs el que deia Jaume Roig de Paterna. Exacte. En gemia i parleria dels de Paterna, Torrent Soterna, prenent manobra. Molt bé. Des d'eixe Jonat Martorell, l'orgull de ser paterner, com cada un el seu poble. Però, lo de Paterna mos aplega. Què passa? Comença ja a tindre una qüestió que és vull ser valencianista, però documentat. I a partir d'ahir, i estem parlant dels anys, la dècada final dels 70-80, a partir d'ahir ja la guerreta se fa més bruta i jo noto que la progressió de la gent que té, diguem, el poder polític, haver negociat valencians per a mi desvergonyits, haver negociat en Jordi Pujol, l'home de les comissions i l'home possiblement exemple de lo que mai hauria ser un polític, exemple negatiu. A partir d'ells valencians, tan negatius com ell, pacten i els que estem en esta banda, els que creiem que el valencià és llengua autòctona, els que hem buscat documentació
i hem trobat a persones com el xutxe Miquel Albert Noguerol, de Paterna, que a més de fer ixe en defensa de la llengua valenciana, per què i com s'ha d'escriure la que es parla, a més en Miquel se dona mestre mental, igual que Xavier Caspa. Però en el cas de Miquel se dona que naix un 3 de març i se nota que mor un 12 d'octubre, un dia de la cultura valenciana i un dia de l'espanyolitat. Què passa en Miquel? Que se passa la vida defendent, publicant de la pròpia butxaca, d'això sabem prou els valencianistes, de les butxaques foradaes, perquè el valencianisme mos apassiona i no mos ha importat mai, jo crec que a tots els bons valencianistes que conec, deixar-nos algun euro o alguns centenars d'euros o alguns mils d'euros, segons qui, en el projecte que defenem i en el que creem. Avui per avui, i a nivell polític, el problema és que no han tingut mai una representativitat que només se dona en el temps en Unió Valenciana. Una Unió Valenciana a la que molts criticaven, com a bons valencians, això de fer les coses a la valenciana manera, que deia precisament Miquel Albert. Fer les coses a la valenciana manera era que cada un tenia un rei en el ventre, segueix tenint-lo avui. Avui saps que estem en la xicoteta polèmica que no citarem, perquè preferim no donar-li color. Sí que puc dir que a partir d'aquell moment començo a preparar-me i començo a escriure coses, m'apelleix a escriure. Ja en els cursos de l'Horat Penat, en aquell llibre Lligicamp de l'Horat Penat, crec que era de primeries del 80. Que es gastava en els cursos com a llibre, exacte. Recordo que parle d'una coseta de quan les mares mos cridaven a berenar, anant al riu, a furtar alguna tomata o algun meló, alguna cosa d'ixes, i des d'aquell temps ja m'entra la inquietud, això ho dia Xavier Cas millor que ningú. Diu, res taca més que la tinta d'impremta. Diu, si publiques alguna cosa ja estàs enverinat per publicar-ne sempre. I seguim treballant en aquest sentit i jo pense que algun profit hem tret. La meva passió a nivell deportiu és la pilota valenciana. Des de xiquetet, des dels 6 o 7 anys, juguem a pareteta. Ma mare, que jugàvem a la paret de darrere de la paqueteria, tirava algun poal d'aigua en terra perquè no li tiràrem la calça a terra a pilotaes, perquè entonces emblanquinaven, totes les dones emblanquinaven, i així tot jugàvem en el trinquet de Paterna de 1888. Només 10 anys crec que era diferent a Pelayo, en acabant de Pelayo en València, a la catedral, i des de la pilota me naix la passió de veure com escric. Tinc prou amistat en jugadors de pilota, un dels pobles que visite molt sovint és Xàtiva, me'n recordo de Norberto Lagardera, un client extraordinari de Xàtiva, i Genovés està al costat de Xàtiva, a 4 quilòmetres. M'acoste a Genovés, conec a l'alcalde Cándido Jordà, i se mos ocorre la idea, i no n'hi ha que oblidar a José Rocío Martí Cuerpo, que era mestre d'escola de Paco Cabanes, pastor genovès, i a més mestre pilotari, perquè era un jugador de pilota excel·lent, ell i el fill, que avui és universitari. Molt bé, entra en el cap que Cándido me diu, i no faríem un llibre en genovès, en la història de genovès, dels pilotaris? Dic, per què no voldràs? Dic, si vols el paguem meitat i meitat i el fem. Total, estem quasi 3 anys fent visites a Genovés, entrevistant pilotaris pràcticament a tots. Era el dia que en un poble de 2.000 habitants, que hagueren a lo millor 150 pilotaris, que era algo inaudit, en tot el Regne de València no existia, el dia que això era per l'àuia de la Font de Sant Pasqual. La Font de Sant Pasqual i Genovés són la portada del llibre que fem, que era Pilota valenciana, el deport d'un poble viu. Ja nota que un comentarista que me pregunta per el llibre, com és el primer que se publica en llengua valenciana, aquell senyor no era valencià i volia que jo diguera esport. Jo dic, no, perdona, dic, si hem dit deport tota la vida, dic, però si vols documentar-ho, si es marqui a dia deport. Correcte. Dic, així que no te calfes el cap. Dic, a més, el conseller que morí, el de Burriana, el pobre conseller que era bona gent, dia deport sempre. Aquell això el fotia, però bueno, en conjunt, aconseguim el llibre, fem els 2.000 exemplars, s'agota, se ven, i algú encara busca algú avui per alguna llibreria de vell. A partir d'ahir, el que deia Xavier, ja ha entrat el cuquet de publicar i en acabant, crec que és l'Horat Penat, me demana, com jo havia sigut en acabant de professor, havia estat en el claustre de professors, havia fet també alguna de correspondència de professor. Es comencem ja i me propon, crec que és Juli Moreno, me propon si en els quaderns de divulgació de l'Horat Penat ne faríem uno dedicat a la pilota, dic que sí. Crec que era el número 6, ja va ara per el 30 o per ahir, crec que era el número 6, i el dediquem a la pilota. A partir d'ahir
per la relació amb la pilota, conec a una gent meravellosa que són Amparo Orellano i Pepe el Grill, el seu home, que me diuen de fer un llibre, en Fos Ramon, ni més ni manco, és el poeta de la Falla, l'Albufera, de Catarroja, i me diuen de fer un llibre sobre pilota que tinga tota la història en la poesia d'en Fos Ramon i en la col·laboració d'un antic piloter baixauli de Catarroja que era famós fent pilotes i avui en l'actualitat és Álvarez de Carcaixent, el número 1. Crida l'atenció que cada volta que la televisió autonòmica ofereix una partida, totes les pilotes que han triat, i n'hi ha avui encara una dotzena de piloters, de fabricants de pilotes, i totes les pilotes que trien són d'Álvarez de Carcaixent. Ha tret com la perfecció. Crec que estan en la quarta generació dels Álvarez de Carcaixent i una pilota seva avui pot costar possiblement 150 euros. Una pilota nova de Trinity, que vota perfecta, que puja recta i no mentisca en el vot. O sigui, que sigui la perfecció. Una pilota de baqueta és una obra d'art que tots els pilotaris d'Europa i Amèrica en els campionats d'Europa i els mundials han admirat sempre. Enrotllatges dits, enrotllar-se les mans, mirar-los. I a partir d'ahir podem parlar de la progressió diferent i de l'entrada en el valencianisme. I tu entres definitivament en el valencianisme, has dit que vares ser professor de l'Horrat Penat durant molts anys. L'Horrat Penat tingué el seu reconeixement en quant als títols. En els anys 80, en la consellera Ampar Cabanes, que recentment per fi ha sigut reconeguda en l'alta distinció de la Generalitat. Quin record tens d'aquesta fase en els cursos de l'Horrat Penat a la gent que no coneix els cursos de l'Horrat Penat o que coneix molt tangencialment aquesta polèmica? Què pots dir d'aixòs cursos? Tu saps que cada professor de l'Horrat Penat, i crec que ho saps millor que ningú, té el seu estil. Al final, cada maestrico tiene su librico, diuen els castellans. Nosaltres el que fèiem era la primera carta de províncies, traduir-la i a veure com la traduïen. Això estem parlant, per tant, en detall, principis dels 80, no? Aproximadament, 83... 82, per exemple. Exacte. I Remigi Pons, que avui és major però encara viu, i l'ha amenatjat recentment. Exacte, sí. Remigi Pons sempre presumeix d'haver sigut alumne meu, perquè diu que en la primera carta que traduí, conforme jo ficava la traducció en la pissarra, ell anava trencant el que havia fet perquè no se pareixia i li donava vergonya. I és un home que saps que és de la Vall d'Albaida. Sí, de Benigànim, Remigi Pons, que és el decà dels actuals mestres de l'Horrat Penat. Exactament. Té, crec que 90 o per ahí. Més. Més de 90. Sí. Aquell home sempre que m'avergonyeix l'altre dia en l'acte del Puig, el 9 d'octubre. El Te Deum, sí. Me quidra, perquè jo normal sí me dona vergonya. Jo estava sentat entre la gent de la iglesia i el tio fa, el meu professor Aureli, però aquella època fos molt bonica i quan tu has parlat d'Ampar Cabanes Pecurt, com en acabant hem parlat ja de mitjans de comunicació, hem entrat en la ràdio, hem entrat en la televisió, hem fet coses, sempre el mateix preu, 0. El preu és la llibertat de dir-ho en el valencià que volem i defenem. Jo crec que és el preu més car que se pot cobrar. He tingut la sort, tant en la ràdio com en la televisió, i precisament en una televisió que no està en la nostra línia, m'han respectat sempre la llengua valenciana que parle. No he pogut mai consentir, en això sí que sóc irreductible, que canviï o que digui una paraula que no m'agrada, o que no parle de no sé qui, o que no parle de no sé què, no. Me donen llibertat i aquesta llibertat la gasto igual en la ràdio que en la televisió. I a partir d'ahir estàs sempre implicat i el nom d'Ampar Cabanes Pecurt, com a primera consellera en temps d'UCD, a primeries de la democràcia, aquella lliçó de que la dona fer aquests títols de l'Horrat Penat tingueren el que sempre han degut de tindre, la validea, la lògica de la llengua valenciana. La validea oficial, exacte. Que està referentat per el nostre Estatut d'Autonomia. Pareix que la gent, quan parla de política i de respectar les lleis, segurament algunes són votables, se poden votar en B, no en V, en B. I aquesta gent se les vota perquè si l'Estatut diu que parlem llengua valenciana i llengua castellana, és increïble que no estigui la llengua valenciana en l'ensenyança. Ampar Cabanes tingué la valentia, perquè cuidao, que els famosos universitaris del temps, és progrés, és que el progressisme sempre ha sigut una frase que m'ha fet gràcia perquè jo he vist quasi sempre regressió en el progressisme. Segurament ells no estaran d'acord. Però Ampar Cabanes la insultaren de les maneres més estúpides que se puguen demanar per no dir una paraula més grossa. Li digueren de tot, Ampar Cabanes. I ella valenta perquè no ha sigut una dona fàcil d'arrugar mai, ni avui, que està molt major, encara té en la mirada i aquesta decisió de qui creu en el que fa,
que és el més important, el que ennobleix a les persones és defendre les creences, encara que puguen estar equivocades. Ningú tenim la veritat absoluta, ningú. Però Empar Cabanes portara a l'ensenyança de tot el Regne de València. La llengua valenciana autèntica no li ho agrairem mai prou. I això ho hem d'aconseguir, no sé quan. A alguns ens agradaria veure-ho en vida, ens agradaria que no ens ho contaren on ens toca anar, però el plantejament és que l'exemple d'Empar Cabanes, com el de Miquel Albert, com el de Xavier Casp, com el de Nicolau Primitiu, com tanta gent que ha fet tantes coses pel valencianisme, ha publicat tantes obres, ha sigut capaç de crear poesia immillorable per a mi. Ara que li diuen poesia a certes coses que no acaben de ser-ho i no parla de ningú, qualsevol poema d'eixe últim llibre que recopila Maria Jesús Coves i la filla de Xavier, el Xavier Casp, inexplorat, exactament. El Xavier Casp inexplorat, llegir alguns poemes de Casp te dones compte de que el que deia Xavier Casp, no sé, la fonètica és la música de la llengua. I aquesta fonètica que és música de la llengua, en els poemes de Xavier Casp, notes que era un músic. A banda que mos contava que de jovenet, en pel·lícules de blanc i negre, ell tocava el piano per ficar música a les pel·lícules. Era major. Però tot aquest tipus de coses te fan valorar doblement quanta dificultat ha tingut sempre el valencianisme per a ser reconegut. I avui la necessitat de crear un partit únic, de que no hi hagi 8 o 10 partits que es diuen valencianistes, però el meu és meu i és increïble. Si les bases de senyera, de llengua valenciana, de Regne de València, si les bases del valencianisme estic segur que són compartides per tots, me costa molt entendre que no puguen per un assentar i unir-se i crear un partit de conjunt que siga capaç de tornar a tindre representació. I jo afegiria tal volta la reflexió de que tot això és compartit per moltíssima gent, inclús que no sol votar o no ha votat mai a un partit estrictament valencianista, i ahí està també la importància de les entitats cíviques que d'alguna manera no entren en el xoc dels partits polítics, però sí que pretenen que tots els partits polítics se convencen de que hem de defendre lo nostre. I ahí entraria tal volta l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, en la que tu tens un paper històric. Conta'm-nos una miqueta. Hem sigut un peliu fundadors en l'època, en Vicent Ramon Calatayud, en aquell temps en Miquel Castellano, i en acabant també en Maria Jesús Coves, i en un grapat d'escriptors, prop d'un centenar. Parlem principis dels 90, 1991 aproximadament. Jo defenia, ho deixi escrit diverses vegades, en l'època que me tocà ser president, perquè això sap que contra el que passa en política, que alguns porten 40 anys vivint de la política, nosaltres podien ser 4 anys i si te votaven 4 anys més i s'ha acabat. I així no ho diu els estatuts. Això és el que diu l'Estatut i el que hem respectat sempre. Podien copiar els polítics, que els aniria molt bé, i els demés també ens aniria molt bé. Però, vista aquesta faena, en el Ratpenat, com a entitat tal, en la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en els escriptors en llengua valenciana, i després en xicotetes entitats de pobles, com pot ser el Piló de Burjassot, o l'Ateneu Cultural Paterna, o les entitats de Castelló, la Cardona Vives, o les d'Elx, de Rico Soorb. El plantejament és que el valencianisme ha tingut sempre un grapat d'expressions que han demostrat lo de a la valenciana manera, com deia Miquel Albert, perquè aquesta valenciana manera era no ser capaços d'unir-se. I això crec que és el més trist, perquè en aquest moment, com tu has dit, la necessitat del poble pla valencià és tindre una representació política, perquè s'ha donat compte, vista l'actuació, ara mateixa, si parlem de Barrancà o com vulgueu dir-li, el desastre d'esta gota freda o d'Anna, se demostra aquesta desunió a nivell de que no hi ha una representació valenciana que faci força. No la hi ha i fa una falta absolutament indefugible. Jo crec que és imprescindible que això se faci realitat. I mentre el poble valencià no entenga que hem d'unir-nos i tindre una representació que faci força en Madrid, sobretot perquè vulguem que no, el Melic segueix sent Madrid i alguns se miren el Melic només des de Madrid. S'obliden de que són valencians quan apleguen allí. És trist, però alguns seguirem, mentre ens queden ganes i força, escrivint per un costat, fent-li costat a les entitats valencianistes per l'altre i des de la ràdio, des de les emissores que podem parlar, defendent sempre aquesta necessitat d'unió, d'unitat, de conjunt. Has parlat de reconeixement just
Està clar que els títols de lo ratpenat en aquest moment continuen sense ser reconeguts, a pesar de que alguns partits polítics posaven en el seu programa electoral que anaven a reconèixer-los, i és una cosa que no deixarem de reivindicar. Però a títol particular m'agradaria que parlares un poquet de dos figures, una que se mos n'ha anat fa 10 anys i una altra que se mos n'ha anat enguany, Anfos Ramon, del qual celebrem enguany el centenari del seu naixement, i Bolo López. Què tens que dir d'aixes dues persones? Pues el tindre l'avantatge de dispondre d'una carxofa o micròfono, carxofa popularment, és que Anfos Ramon li llegim per la ràdio i per a molts, en aquest cas en la 107.7. Dis-la, clar. Antigament en la 97.7. I més antigament en Bolo López i Maribí Ferrandis, una altra joia que se n'anà massa jove, de Massanassa, ja ho saps. I en ells dos, en la nostra veu Radio Color, ja es començarem a fer pilot en el seu programa La Nostra Veu en el 84, 85 i 86 del segle passat, clar, parle. I el plantejament és que ja no hem deixat de col·laborar mai i, no sé, la sensació és, una volta més, la necessitat d'unió. La defensa, tindre el que te dia jo, la carxofa per a poder expressar-ho. En el cas d'Anfos Ramon, has de llegir a lo millor 40 o 50 poemes dels 3.000 poemes, perquè jo crec que poeta més perfecte rimant, no mesclar mai una oberta en una tanca, tindre la gràcia de la mètrica en el cap, és que l'eixia i te dia quan anaves a sa casa, en eixa llibreteta i tal. Jo en una espera me faig un llibret. Un llibret de falla. A lo millor eren 450 versos, i se'l feia una vesprà, i a més perfecte, és que era lo d'Anfos Ramon irrepetible. Saps que l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana li estem fent homenatges per un grapat de pobles i encara se'n queden. Exactament. Li han fet un grapat, se li han fet també en la Llonja, en el Ratpenat, en totes les entitats representatives i en pobles on ens acullen perquè tenim alguna gent que té la sensibilitat natural valenciana que hauria de tindre tot el món. Això ho dia Xavier Cast, dia lo natural és que els andalusos defenguen l'andalús, que els madrileños i que els valencians defenguen lo valencià. Això és lo natural, així lo natural fa temps que no se dona. Però me diu aquesta intuïció de venedor, aquesta intuïció de gent comercial que parlàvem a primeries, que estem molt a punt d'aconseguir una representació, perquè una desgràcia com la de la Dana potser uneix més al poble que qualsevol altra cosa. I la necessitat, l'haver comprovat que Madrid falla, que els polítics valencians fallen, que el PP ha sigut sempre una estafa per València, així n'ha de clar. Si els sap mal, que s'arranquen un quixal. Però no és un problema personal, és un problema d'efectivitat, de constatar, és comprovar que cada volta que venen eleccions la promesa és recuperarem això, ens llevarem el catalanisme, llevarem... L'hora de la veritat ha sigut sempre mentira. I les coses que passen no són de dubte, són realitats viscudes. Crec jo que hi haurà un moment en què apareixerà aquest partit i Déu vulgui que siga per les pròximes eleccions, s'hi apleguen, perquè pareix que qui presideix no té ganes de soltar el mos de forma natural, i si això passa, té que haver aquest partit valencià representatiu, en la representació que el poble li vulgui donar, i jo crec que avui la representació seria alta per la fam de justícia que té el poble valencià. La famosa infrafinançació. I a tot això li sumes ara la desgràcia, la falta de reacció ràpida i com hauria haver sigut, jo penso que això pot donar un equilibri que faci la necessitat indefugible d'un bon partit valencià. Tornant al tema literari, estem en 2024, els escriptors en llengua valenciana som els que som, tenim la nostra producció, però està clar que en aquest moment encara estem fora de l'ensenyança, els nostres escriptors no poden ser ensenyats en les escoles, estem fora de moltes biblioteques, estem fora de la televisió autonòmica, això jo crec que és un fet, sense parlar de partits polítics, perquè així han governat partits polítics molt diferents des de l'any 82 i la realitat no ha canviat massa, per desgràcia. I el que tots volem és que això canvie definitivament. Com veus el panorama literari actual des del punt de vista dels escriptors actuals i sobretot de cara a les generacions més joves, a les generacions que ja s'han criat o que inclús ens hem criat en aquesta escola que d'alguna manera és alienant des del punt de vista de lo lingüístic, de lo cultural, de lo identitari,
De tal manera que els que som més jovens que tu pues, també hem tingut aquest procés, no? De que alguna cosa no ens encaixava. Quina reflexió faries a totes aquestes generacions que ara tenen 20 anys, 30 anys, 40 anys, que estan criant ara els seus fills? Què podries dir? Torne a dir-te que gràcies a la Carxofa, avui en la 107.7 Play Radio, cada dilluns, des de fa ja l'any passat, quan estava a Barrera en combinació en el senyor de Sant Vicent del Raspeig, Rovira, el conseller d'Educació actual, els dos prometeren intentar Barrera, no tingué sort, se'l carregaren, i actualment a Rovira, tots els dilluns, com vaig fer 7 mesos de l'any passat, i estic fent tot el que va d'any, estic llegint tots els dilluns una carta claríssima demanant-li el que tu has dit, que com a mínim el nostre valencià, els nostres llibres en llengua valenciana siguin matèria de consulta mentre tornen els títols de l'Horat Penat i els professors els llibres de text, com ja feu amb Parc Cabanes. A partir d'ahir seguiré llegint-ho cada dilluns perquè tenim la sort, en Vicent Alventosa, el director de la 107.7, de que no mos ha prohibit mai res, ni a mi, ni a Vicent Ramon Calatayud, que fa amb mi el xerrant, fem el programa de pilota diari i fem el xerrant entre els dos durant tota la setmana. Estem fent-ho ja uns quants anys. I jo, aquesta carta la seguiré llegint a Rovira, en la que li dic que promete llevar-lo del catalanisme, que promete introduir la llengua valenciana com diu l'Estatut i que la llei la té a favor, que no siga cobrador, que no tinga por i que faça front, que naturalment l'insultaran. Naturalment insultaran en Parc Cabanes, mos insulten a nosaltres que no som ningú, però ell té la llei i la força, l'Estatut a favor. Qualsevol jutge en l'Estatut de llengua valenciana nostra, l'Estatut d'autonomia, que la proclama claríssimament, jo crec que li donaria la raó al conseller si ell tinguera, el que jo crec que de moment no ha tingut, li remane cada dilluns, com te dic, si ell tinguera la decisió valenta de dir això va canviar i pel curs que ve entra això. O entra alternant una cosa i l'altra, que la gent vaig a coneguer-la, sí. Però sobretot entren un centenar de llibres en llengua valenciana que poden ser infantils, que poden ser d'història, que poden ser ensajos, que pot ser poesia. Tenim, tu saps, centenars de llibres en bona llengua valenciana. Això hem d'aconseguir que torni. Pues en aquesta reflexió ens anem a quedar, perquè el que es tracta en aquest cicle de xerrades, en les que, per cert, col·labora aquesta conselleria, és un primer passet, no? Però està clar que és un passet molt xicotet en la direcció que se hauria haver pres des de fa molt de temps, no? I en aquest refer el camí que se hauria haver recorregut estem tots, i Aureli López, Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana, expert en pilota valenciana, referència per a generacions de valencianistes, ens ha contat així un poquet de la seva experiència per a que aquestes noves generacions de valencians que a vosaltres, a escriptors com tu, no vos poden estudiar en l'escola o no vos troben tal volta en els nous mitjans d'informació que són internet o les redes socials, puguen tindre una primera idea d'aquest treball constant de tantes dècades. Així que moltíssimes gràcies, Aureli, i si vols fer un al·legat o una reflexió final. Sí, als jovens, dir-los als jovens que ells estan convençuts de que no els ensenyen valencià. El seu diu son iaio, el seu diu son pare. Ells ho saben, la deprenen com una Maria que tenen que aprovar, però no els agrada, no la coneixen. Estic convençut de que si el nostre entra, el poble s'identificarà ràpidament en el que sap que és ben seu, la llengua valenciana culta, viva i parlar. El que no pot ser és que parlem avui del valencià del segle XV, però està claríssim que la llengua valenciana nostra, sobretot, com deia Cabell, la fonètica, que és la música de la llengua, és la major diferència. Qui pretenga que som com els nostres veïns del nord està equivocat en tots els respectes. Ells que cuiden lo seu, perquè, com els deia Tarradellas antigament, si volen fer-se en lo nostre, anirem a pacte tots. Moltíssimes gràcies, Aureli. A vosaltres sempre.